les escoles de Salt sabem que tenen un estigma a sobre que hem de poder vèncer i l'administració ha de poder fer aquesta feina. I l'escola s'ha de promocionar i l'escola pública moltes vegades no té les eines per fer-ho. I des de l'Ajuntament hem de fer costat a l'hora de poder-se promocionar aquestes escoles sense que d'altres escoles es puguin sentir amenaçades. Per potenciar una mica l'escola pública i per tant vèncer a la segregació escolar, unes lògicament necessiten una dotació econòmica però que s'ha de mirar de poder anar aportant, que és aquesta planificació de reformes a l'escola pública a nivell d'infraestructures. Poder tenir una planificació de diferents reformes que cal fer ja a l'escola pública per també dignificar-la i posar-la a l'alçada. Aspectes que potser no necessiten tanta dotació econòmica, sinó com és, per exemple, la visualització d'aquesta escola pública. Ja s'ha parlat en el pla educatiu de ciutat de poder fer un fòrum de les escoles on totes les escoles estiguessin en igualtat de condicions a l'hora de promocionar-se conjuntament. Hem de poder fer una jornada de mostres i que totes les escoles en igualtat de condicions tinguessin les mateixes oportunitats. Pel tema que deies dels joguem, si nosaltres creiem que s'ha de donar-li una volta, doncs fermament creiem que sí. Moltes vegades les activitats fora escoles s'entenen com unes activitats de segones, i l'educació com una activitat educativa de primera. Doncs realment, si podem trencar parets entre el que és l'horari lectiu i no lectiu, que s'entengui l'educació com el llarg i ample de la vida, doncs realment podrem parlar d'una educació feta des de la comunitat. Per enfortir aquestes AMPAs, que moltes vegades és molta feina el que suposa poder participar en una entitat per les famílies si realment no reps aquest reconeixement i no reps res a canvi. Per tant, fer aquest reconeixement a les AMPAs i veure, posar-se al seu servei perquè realment les necessitats que tenen des de l'Ajuntament se'ls hi puguin solventar i donar suport i acompanyament. Aquí a Salt es va fer una diagnosi des del Salt Fiction amb tot el tema dels deures escolars i com això també fragmentava l'alumnat i també segregava, i era una font de desigualtats. Aquest tema de moment no l'hem apuntat, però sí que és un punt a tenir molt en compte com el debat dels deures escolars pot afectar a les diferents famílies. I després, referent al menjador escolar, nosaltres totalment que l'Ajuntament hauria d'assumir la responsabilitat i la gestió d'aquests menjadors escolars i també el Departament d'Educació. El Departament d'Educació s'hauria de ser la primera part implicada entenent que l'espai del migdia també és un espai educatiu i que també li afecta, perquè després els nens tornen a l'escola a les 3 de la tarda, de 3 a 5, i això afecta de forma clau en els aprenentatges de les tardes. Havent-hi professionals reconeguts pel Departament d'Educació, pedagogs, educadors socials i el monitoratge reconegut amb els contractes laborals dignificats, perquè no podem pretendre un espai educatiu del migdia amb persones contractades a temps parcial i amb uns contractes que realment són contractes escombraries, moltes vegades facin la feina educativa que es mereixen. I per tant, d'això, ara estem en mans dels consells comarcals amb unes clàusules que costen de negociar, on sempre acaba guanyant el preu més que la qualitat. I això s'hauria de poder revertir. Perquè l'Escola d'Adults és un institut de segones oportunitats, però és que a més tenim les aules de secundària amb les ràtios per sobre del que ens toca. Com a centres d'alta complexitat hauríem de tenir una ràtio de 27 alumnes per curs i en canvi els tenim a 33, 34, per tant que aquí ja es veu que també necessitem un altre institut. No ampliar les línies en els centres educatius de secundària que ja tenim i fer macroinstituts, sinó fer instituts amb poques línies on l'educació pugui ser el màxim de personalitzada possible i l'acompanyament, per tant, també es pugui fer de forma personalitzada. I justament amb aquests joves que no graduen hauríem d'eliminar ja per totes el que és el currículum adaptat, perquè és fer-se trampes al solitari. S'estan adaptant currículums i això fa que els nostres nois i noies després, al decidir-se fer una formació en un cicle formatiu de grau mitjà o un cicle formatiu de grau mitjà bàsic, s'estrenyin
es frustrin i no tinguin ganes de continuar-se formant. Per tant, que això, que no ens fem trampes als solitaris, que realment es pugui fer aquest acompanyament en els nois i noies i, per tant, poder fer una planificació d'aquest alumnat i que no es faci a quart d'ESO, quan pràcticament ja està tot perdut, sinó que es faci, si cal, a segon d'ESO, que molts alumnes ja han repetit algun curs, molts alumnes, alguns que pateixen fracàs escolar, ja tenen 16 anys i fan l'abandonament a tercer d'ESO i després, si la detecció es fa a quart, doncs aquest alumnat ja l'hem perdut i després realment que es pugui tornar a incorporar és molt complexa. Quan nosaltres anem a demanar al Departament d'Educació que s'impliqui en SAL perquè SAL és singular, doncs que ho fem entre totes, que no sigui només donar recolzament a la comunitat educativa, donar recolzament a la ciutadania i que tant els centres educatius com el propi consistori no ens faci por, no ens faci mandra enfrontar-nos amb el departament per poder fer front comú a l'hora d'impulsar les demandes de forma conjunta. D'una persona a l'Ajuntament, la tècnica de participació, des de, no com a estructura, perquè no es podia fer, però perquè no hi havia prou pressupost, però sí que amb el pressupost que tenia PSQ per tenir un càrrec a dit, un càrrec de confiança, doncs es va fer la selecció d'una persona que pogués fer aquesta figura de tècnica de participació tan necessària. Aquesta persona s'ha ubicat a l'àrea de ciutadania i justament una de les seves tasques és intentar fer pedagogia en la població de quins són els espais de participació i per tant fer aquesta participació més plural al poble. El pla educatiu de ciutat es va voler aprovar per ple perquè fos una qüestió de tots els partits polítics. Es va fer del 2019 al 2025 perquè hi pogués haver-hi una planificació a llarg termini i penso que aquest aspecte és clau. I per tant que si aquí som els responsables dels diferents partits polítics és cap on hem d'anar. Que les reclamacions han de ser de forma conjunta i així també tindran més força. També reclamar en el departament que no es pot anar amb criteris només a l'hora de construir els instituts de tempos. Quan neix una escola s'han d'esperar X anys a poder fer la construcció i tots estem a la mateixa cua. No, hi han d'haver altres criteris i SAL, les necessitats que té i la segregació escolar que pateix hauria de passar per sobre d'alguns municipis. Actualment, els municipis que més diners té és el municipi que passa per davant en la construcció d'escoles, perquè són aquells municipis que poden posar terrenys, que poden posar la primera pedra i que passen per davant de tots els altres. I això no ha de poder ser. Hi ha d'haver aquests criteris socials també que apretin per la construcció de centres educatius en primera línia nosaltres.